Bé, l'assimilació és de satisfacció, però en realitat aquesta setmana s'ha treballat molt bé. L'equip vol acabar el campionat amb les mateixes bones sensacions i una mica aquest esperit de competició que hem aconseguit que l'equip ho tingui dintre, no? Llavors, la setmana ha estat molt satisfactòria però molt competitiva també. Hay una de las, posiblemente de las declaraciones que me ha llamado la atención, la gente puede pensar que el Zaragoza va a Magaluf, ya con los dobles hechos y puede bajar un poco el pistón, que ya está disfrutando, pero lo que he visto un día es que el Zaragoza disfruta compitiendo. Mañana es la última oportunidad para competir i per tant se va disfrutar compitiendo de nuevo. Sí, a més, nosaltres encara tenim l'oportunitat de poder acabar la temporada, una temporada de 26 jornades amb 24 jornades imbatuts. I això per nosaltres és quelcom motivacional com per aconseguir-ho, perquè bé, ara es pot valorar, però amb els anys poder aconseguir això i ser part d'això se'n recordarà tothom segur d'aquest equip que pot aconseguir aquestes 24 jornades d'imbatibilitat. ¿Es el reto principal? No sé si incluso más que ganar, el hecho de no perder, o cómo afrontaríamos la base de esta semana, el hecho de no perder para mantenernos invictos. Jo crec que nosaltres sempre tenim la intenció de guanyar i sempre hem sortit a guanyar, però aquest equilibri que té l'equip de balanços ofensius i defensius ens fa que algun partit que ens ha costat guanyar no l'hem perdut. Llavors demà serà la mateixa història. Nosaltres sortirem a guanyar perquè volem els 3 punts i serem un equip serio i un partit més d'aquesta lliga que la volem acabar amb victòria. También creo, supongo, que viendo lo que pasó contra el San Jordi, esos minutos que diste a Dani, supongo que también es un momento para la gente quizás que no ha podido disfrutar de tantos minutos que tengan su oportunidad. T'ho vaig comentar l'altre dia. Jo crec que si analitzeu els minuts d'aquesta plantilla n'hi ha 17 jugadors amb més de 1.000 minuts jugats. Això vol dir que no necessito donar minuts a ningú. Vull dir, se'ls guanyen ells. I demà jugarà el que jo crec que és el millor equip per competir contra la Playas de Calvià. Aquesta fase d'ascens jo he pogut comptar amb els jugadors que jo pensava que eren els adequats i demà no estic pensant res que no sigui guanyar. Llavors jugaran els que tenen que jugar. El Playas viene en mala dinámica, pero se la juega también y hablamos de competir. Creo que es un rival idóneo para competir al máximo, creo, cada balón, porque sin más lejos se la está jugando. No entenc la pregunta. Sí, bueno, que va a ser un rival que te va a exigir el máximo, como siempre, pero más si cabe teniendo en cuenta el hecho de que sabes que es un equipo que tiene ahí esa posibilidad todavía de ascender, que te va a exigir el máximo. Com has dit tu, com sempre. No crec que hi hagi res diferent demà que de lo que ens hem trobat tot l'any. Te hago la pregunta. Jugamos el amistoso en Magaluf. Han cambiado muchas cosas desde entonces, ¿verdad? Per ells sí. Nosaltres ja veníem amb una dinàmica positiva i era simplement una parada amb el canvi ascendent que portàvem ja des del 10 d'octubre, crec, no sé l'últim partit. I res, nosaltres vam plantejar aquell dia un partit molt seriós i demà tornarem a anar a fer un partit molt seriós. No sé qué le dirá cuando acabe el partido a los jugadores, no sé si lo han pensado ya.
No. Els missatges d'aquesta setmana són també de molta admiració, perquè els entrenaments que han fet semblaven entrenaments de la primera jornada, o sigui, amb molta gana, amb molta intensitat, molta professionalitat. Jo solament tinc admiració per aquests nanos i no solament com a persones, jo crec que al camp han demostrat la qualitat que tenen, la competitivitat, professionalitat, un dels millors blocs que jo he pogut entrenar. Sí, molt orgullós també de la transformació d'alguns jugadors també, de la intenció i la predisposició que han tingut alguns jugadors a millorar i deixar a un costat l'orgull, els egos, els comentaris, pot ser del seu entorn, que ets el millor, que això a vegades fa molt mal, i han escoltat el seu entrenador, que és una mica el que busca que millorin, i això és en base a l'exigència i a l'esforç, al sacrifici, i molts jugadors han entrat en aquesta dinàmica i per això avui són millors jugadors. No te voy a decir partido clave porque ya no es un partido clave. No, però estem molt il·lusionats amb aquest partit. Anem a palmar amb moltíssima il·lusió. Ja tenim el xip ficat, competitiu, com tu has dit. Som un equip que disfrutem competint i ja tenim moltes ganes del partit. Gràcies.